benvinguts a la Neural. Avui estem amb la Judit, psicòloga sanitària. Jo soc la Paula, també psicòloga sanitària, i avui estem aquí per parlar sobre esquizofrènia. És un trastorn relacionat amb la desconnexió de la realitat, entre d'altres aspectes que també afecten a la persona. Però Judit, des de sempre ha sigut així la definició d'aquest trastorn? La veritat és que el trastorn de l'esquizofrènia, com el coneixem avui, doncs ha anat variant a nivell de definició, de conceptualització al llarg de la història. Diguéssim que el problema més gran que hi ha hagut amb aquest tipus de trastorn ha sigut que és la patologia mental que s'ha relacionat més al llarg de la història amb el terme bogeria. Per tant, això encara ens porta a un nivell d'estigmatització molt alt. Diguéssim que arrosseguem aquest marc contextual. Clar, en el seu moment era això, l'esquizofrènia relacionada directament amb la bogeria, i va arribar un moment en què un psiquiatre alemany anomenat Emil Kraepelin la va començar a definir com a demència precoç. Si ho pensem, realment té una explicació. Com ja saps, en tota demència hi ha una pèrdua significativa de les capacitats cognitives de la persona, i en el cas de l'esquizofrènia, en certs aspectes també. Llavors, aquest psiquiatre va fer aquesta aproximació, tot i que realment, si ho analitzem, serien dos termes molt diferenciats actualment. Clar, és el que t'anava a dir, bogeria, demència, són com paraules que són com molt estigmatitzants també en relació a aquest trastorn, i també ara mateix ho veiem amb certa incoherència i estigmatització, no? No hi ha cap definició per l'època més propera a la que hi ha actualment? Sí, de fet, després al segle XIX sí que va sortir un autor en el qual ell va definir-ho d'una altra manera, va veure que realment allò no era una demència, tampoc era la bogeria, com es deia col·loquialment, i va intentar fer una aproximació a aquest autor, el Bleuler, més aproximada, que sí que es relaciona amb certes coses de l'actualitat. Per exemple, ell ho definia com el trastorn, la problemàtica de les 4 As, en la qual la primera era l'ambivalència, on hi ha una falta de motivació i d'objectius de la persona. Després hi havia també la part, com ell definia, d'autisme, en la qual la persona que patia aquest trastorn tenia dificultats severes en quant a la socialització. Després també deia que hi havia una característica d'efecte pla, en el sentit que hi havia una dificultat per expressar les emocions i segons com inclús de sentir-les, i finalment una dificultat per associar les idees, que seria el que actualment denominem pensament desorganitzat. Molt interessant això que expliques. Com ho traduiríem ara amb els símptomes que es coneixen actualment? Clar, actualment els psiquiatres i els psicòlegs en règim pel DSM-5, que aquesta edició, un manual diagnòstic. Llavors, en el trastorn d'esquizofrènia apareixen característiques tals com els deliris, que són idees sobrevalorades amb aspectes de no contacte amb la realitat, les al·lucinacions, sobretot, i cal incidir aquí, al·lucinacions més de caire auditiu, moltes vegades, tant en pel·lícules com col·loquialment, a nivell de societat es parla de les al·lucinacions dins de l'esquizofrènia com si anessin a ser més aviat visuals. Però en aquest cas són més pseudo-al·lucinacions i són més de caire auditiu. Quan trobem més aviat una al·lucinació visual és més quan està en algun trastorn induït per substàncies, sota els efectes d'alguna substància. Llavors, això, les al·lucinacions sobretot auditives, després tindríem el discurs i el pensament desorganitzat, i símptomes que poden ser negatius o positius, generalment més negatius, en quant a tot el que seria afectivitat no tan reactiva, sinó que es porta més per sota, i inclús a vegades un estat catatònic en el que la persona té sèries dificultats per respondre, per poder actuar, per poder
desenvolupar la seva actitud d'una manera més adequada. I perquè ens entenguin també els de casa, quant de temps ha de passar per poder fer un diagnòstic com el d'esquizofrènia? Clar, aquí es busca molt la prudència a l'hora de fer el diagnòstic, no? Perquè, com hem dit, és un trastorn que té molt d'estigma associat i, clar, tu imagina't el que seria, no?, fer un diagnòstic erroni i portés l'etiqueta d'esquizofrènia, o sigui, això està realment molt estigmatitzat. Llavors, en aquest cas el que s'intenta fer és, bueno, s'intenta no, el manual diagnòstic no ens dicta que almenys han de passar 6 mesos en què perdurin una sèrie de criteris i símptomes en període en el qual no es pot realment avaluar la persona i veure si realment aquell símptoma és una cosa més momentània o passatgera o si realment es queda, no?, en la persona. També entenc que el vincle amb el professional potser és complicat o no? O com ho veus? Clar, a l'hora de realitzar el vincle, no?, el vincle terapèutic amb la persona, clar, també jo suposo que és molt, no?, depèn de l'etapa en la que estigui la persona. Depèn en quina etapa estigui, en quin moment estigui de la patologia, haurem de tindre en compte unes característiques unes altres. Tot i així, a l'hora de fer el vincle, jo crec que no és tant el problema. On apareix més el problema sovint, no?, i que ens hi trobem és quan dins de la patologia hi ha un brot psicòtic, per tant hi ha una exageració de tota aquesta simptomatologia, no?, que acaba sent doncs, molt deteriorant per la persona, que a més aquí sí que limita molt fortament el seu dia a dia i veiem que inclús a vegades, no, la seva vida pot estar en perill. En aquest moment el professional ha de decidir moltes vegades un ingrés involuntari a una unitat especialitzada. Clar, aquí sí que hi pot haver un trencament d'aquest vincle o, si més no, dificultar-ne, no, la confiança després d'aquest ingrés. Però també és veritat que moltes vegades, no, la majoria dels casos, un cop es fa l'ingrés i la persona, no, diguéssim que baixa d'aquest estat tan intens, després la persona pot racionalitzar i pot entendre que aquest ingrés es va fer pel seu propi benefici, per potenciar el tractament. Per tant, al final dependrà més de les habilitats del propi terapeuta que no de l'estat del pacient. Vale, llavors, no sé si tenies una dada curiosa per compartir amb els que ens escolten des de casa i així. Sí, la veritat és que hi ha un aspecte molt curiós i que trobo que té molta lògica, no? Els éssers humans sempre ens adaptem, no?, a les noves societats, a les noves cultures, al dia a dia, i amb el tema de l'esquizofrènia no és diferent. Què vull dir amb això? S'ha vist, no?, en diferents estudis que des de diferents èpoques l'esquizofrènia ha anat variant en quant a la seva forma, per tant, als seus deliris, a les seves al·lucinacions, portant a una manera, no?, en què, per exemple, fa molts anys va haver una època en la que els deliris i les al·lucinacions coincidien més amb idees d'abducció d'ovnis, val? Bueno, perquè en aquell moment no hi havia un boom de tot aquest temps. Sí, sobretot a nivell cinematogràfic, no? Es feien moltes pel·lícules d'ovnis, extraterrestres, etc. I llavors aquí va haver un boom també de deliris i al·lucinacions relacionades amb aquesta temàtica. Després, més endavant, va anar variant, no?, segons les necessitats de cada societat, i, per exemple, actualment, no?, ens podem trobar diferents deliris de temàtica que la persona pot creure que està tinguent una relació sexoafectiva amb un influencer o amb un famós, no?, un actor de pel·lícula. Bueno, perquè és el que ara també, no?, més present està. Exacte. Sí, llavors, no, és curiós veure com s'adapta, igual que també es pot adaptar més amb l'estil de vida de la persona, no? Potser una persona que ha viscut tota la vida a una ciutat tindrà un tipus d'al·lucinacions o deliris més concrets, no? Més adaptat al seu entorn. Exacte. I al revés. Per tant, suposo que també a nivell cultural i així, no? Depèn del país. Vale. Igual que també hi ha alguns estudis que també han concretat de que el tipus de deliri i al·lucinació dels homes pot ser diferent al de les dones, no? També per l'educació que han rebut des de petits i tot el desenvolupament que han anat tinguent. Per tant, també hi ha un biaix de gènere, no? En aquest sentit. Exacte. Molt interessant. Sí. No? Llavors, alguna recomanació
pels de casa, no?, que puguin veure, no sé, una pel·lícula, un llibre, Sí, mira, hi ha una pel·lícula bastant famosa que penso que molts dels que ens estiguin veient segurament l'hauran vista, però bueno, no queda de més comentar-la. És la pel·lícula d'Una mente maravillosa. Vale. I jo crec que és una pel·lícula que està molt bé. Sí que és veritat que passa, no?, el que et deia una mica de que poder en certs aspectes es concentra molt l'esquizofrènia en el que seria la idea més de tenir una al·lucinació visual, que no seria tan realista, no?, com és real, però bueno, tot i així sí que podem veure, no?, tota la sintomatologia que hem comentat, sobretot també, no?, les idees de persecució, que això sí que està molt present en l'esquizofrènia. Moltes vegades el deliri, no?, són aquestes idees sobrevalorades en quant a la persecució, no?, en què em persegueixen, en què em volen un mal. En aquest sentit, a la pel·lícula es veu, i a més també m'agrada destacar, no?, que això és un apunt que molts psicòlegs comenten, i és el de que, clar, si ho pensem, no?, a nivell de lògica, a vegades tindre un coeficient intel·lectual més aviat alt, en quant a dins de l'esquizofrènia també ens pot jugar una mala passada, no?, perquè aquesta al·lucinació, aquest deliri, pot tendir a ser més elaborat que no una persona que potser tingui un coeficient intel·lectual més baix. T'ho comento perquè en la pel·lícula sí que bueno, el protagonista, no?, el que té l'esquizofrènia, és una persona que realment té molts recursos, que segurament té un coeficient intel·lectual alt i que a més desenvolupa una feina, no?, que requereix molt d'aquesta part intel·lectual i cognitiva. Per tant, es veu, no?, com clarament això li afecta o li juga en contra a l'hora de viure la seva esquizofrènia, perquè realment tota aquesta ideació i tot aquest desenvolupament és molt més complexa que potser el d'altres persones. Doncs gràcies, Judit, per explicar-nos de què va aquesta pel·lícula, no?, perquè segurament això farà que els que no l'han vist des de casa apropar-se més cap a aquest trastorn, que en realitat és molt tabú, hi ha molt estigma, i per tant, bé, el nostre objectiu amb aquesta conversa era apropar, no?, l'esquizofrènia als de casa, no? I res, doncs, Judit, moltes gràcies per participar, per tota la informació que ens has donat, i moltes gràcies també des de casa, i ens veiem a la propera conversa.